No, hombre, si empieza como ayer, pues se me imagina, ayer por la tarde dice que no se podía jugar. Claro. Bueno, mira. Si no lo hacemos bien ahora. Prefiero calor que viento, ¿no? Pues sí. Llena, sí. No puedes buscar, no puedes forzar. No, cuando fuerzas ya... Oh, qué... Merci. A la posició número 5, amb 171 cops, at the 5th position with 171 shots, Herma Klein Luchtenberg. Donarà el premi Víctor Moscatel, president de la Federació Catalana de Pixandall. En quarta posició, amb 170 cops, in the 4th position with 170 shots, Sílvia Garangou. Amb 166 cops, in the 3rd position with 166 shots, Avi Naxon. Donarà el premi Susana Somarroca de Peito Picampal Ampolla. En segona posició, amb 165 cops, in the 2nd position with 165 shots, Pilar Montero. Donarà el premi Víctor Moscatel, president de la Federació Catalana de Pixandall. Y el paquetito de arroz. Que tenemos que hacernos una paellita.
I la guanyadora del tercer International Ladies Open, que s'ha jugat aquí a l'Ampolla amb 158 cops, and the winner of the third International Ladies Open with 158 shots is Margarita Robledo, l'alcalde de l'Ampolla, el senyor Francesc Sánchez. Todos fuera a hacer las fotografías. Muchas gracias. Thank you. Goodbye.